Primer, cal anar a les preferències, prem a Correu, ens dirigirem a Vacances i activarem les respostes automàtiques. Aleshores, definim un assumpte per la resposta. En el nostre cas, estem de vacances. Tornem al 30. Aleshores, definirem el cos del missatge. Això pot servir per afegir informació extra. Un cop fet, definirem els dies on s'activarà la resposta automàtica. En el nostre cas, hem seleccionat com a dia d'inici l'1 d'agost. I desactivarem la resposta automàtica el dia 31, simulant l'últim dia de vacances. Podem seleccionar si volem que sempre s'enviï la resposta del missatge automàtic. I també si volem descartar els missatges entrants durant aquest període. Un cop finalitzat, desem els canvis i podem tornar a la safata d'entrada. I ja està, ja hauríem acabat el procés.